Pues se suposa que ara obrim un debat, no? Sí. Vosaltres mateixos, sí. Aquí hi ha... Parla fort que et sentin a darrere. Sí, sí. O té el micro. Per què no veniu aquí i feu la pregunta? Sí, home. Així ho sento tot. Si som breus, millor. Nois, no tenim dubtes. Referèndum, de dubtes els tinc tots. Referèndum serà de totes les legalitats possibles, perquè veieu que totes les lleis, perquè demà estan al Tribunal Constitucional. Per tant, dic que tinc dubtes per... fer la cosa al marge de, de totes les legalitats, al marge de les legalitats, i representa un esforç afegit que, evidentment, no sé fins en quin punt tots serem capaços d'assumir. I no tan sols serà el tema de la legalitat o no legalitat, és que fins i tot no tenim garanties de que el dia 1 d'octubre tinguem Parlament. Jo, particularment, no fotria les mans al foc. Ara, cadascú que pensi el que vulgui. Per tant, diu, és que ara us faré una pregunta, però és que no sé si val la pena fer-la, perquè en quines garanties farem aquest referèndum? Vull dir, és a dir, és unes garanties que ens les hem d'autoimposar nosaltres. Si tampoc voldria ser tan derrotista allò de que el primer que arribi a la taula serà el president i el segon el vocal i el tercer l'altre vocal. Vull dir, segurament que no arribarem en una situació d'aquestes, però vull dir... tinc molts dubtes. Fem dues o tres preguntes. Hi havia tu, tenies... Ah, vale, vale. Algú més vol fer alguna pregunta? No? Pues té dubtes. Bé, sobre la reflexió que feies, sí que en el context de què pot passar en els propers dos mesos, quines situacions ens podem trobar, abans parlaves, no? Tindrem Parlament. El virrei Millo ja ha ensenyat les seves cartes o les urpes, no? En la possibilitat de quelcom gravíssim, no? Que és la possibilitat de que l'Estat espanyol dissolgui el Parlament de Catalunya i convoqui unes eleccions autonòmiques, no? En aquest sentit, tot té a veure, en David ho ha explicat molt bé, no? Com arribem fins a aquest referèndum, com som capaços de mobilitzar-nos i donar tota la credibilitat des de fora en el referèndum, però també hi ha una responsabilitat molt important dels qui tenen la tasca i el compromís d'executar aquest referèndum, que és el govern de Junts pel Sí, que és qui té aquesta responsabilitat. Des de la perspectiva de la CUP, ja ho sabeu, la fiscalització, la demanda de garanties, la demanda de transparència, la demanda de posar tots els detalls sobre la taula és constant. Considerem que cal més transparència en aquest sentit i augmentar la credibilitat, perquè l'augment de la credibilitat té tot a veure amb l'augment de la determinació. La determinació d'aquest govern també traspuarà i serà, podrà ser permeable entre, no? Entre aquest debat de, ostres, es farà, no es farà. No? Llavors, en aquest sentit, cal augmentar i cal que exigim aquest augment de la credibilitat i, per tant, un augment de la determinació i, per descomptat, des de la perspectiva no ja revolucionària, com deien David, sinó la perspectiva de qualsevol demòcrata d'aquest país, no permetre en cap cas que l'Estat espanyol vingui sense cap legitimitat ni a dissoldre al final la sobirania del poble de Catalunya. En aquest sentit és una mica allò, no? L'altre dia pensàvem, l'última vegada que es va dissoldre el Parlament de Catalunya va ser el 39. I tota la resta ja ens la coneixem. Per tant, aquí hi haurà d'haver una defensa de la sobirania popular, de la sobirania tant de la institució com de la sobirania popular molt important.
credibilitat i determinació, i llavors això hi augmentar en tots els passos que han de fer, que han de fer efectiu el referèndum. En breu, la llei de referèndum començarà tots els seus tràmits parlamentaris, però més enllà de tots aquests tràmits, cal que estiguem molt atentes. Evidentment, les dates no són les ideals. Un agost entremig no és el millor context per tenir aquesta tensió en el carrer. Perquè en aquest sentit, i no és per dir allò de nosaltres ja ho dèiem, nosaltres sempre havíem apostat molt més per enllestir aquesta situació molt abans, però en quin context ens trobem també, i això crec que podrem estar d'acord i que és una qüestió clara. Durant el primer semestre d'enguany, ningú, i quan dic ningú, vull dir Junts pel Sí, amb la seva Convergència, la seva reinventada PDeCAT, Esquerra, ni els Comuns, ni ningú apostava perquè realment aquell referèndum o referèndum es fes viable. Penjar la llufa a la CUP de no avançar en aquest sentit era com l'escenari més previsible, i tota la planificació més electoralista en un marc autonòmic era el que des de la perspectiva més de partits segurament estava més planificat, no? I en aquest sentit sí que l'agenda, no? El calendari ens ha jugat en contra, i caldrà també revertir-ho, no? Les dificultats hi són, i no és una qüestió de legalitat, de passar de la legalitat a la legalitat d'una forma senzilla i plàcida, sinó que estem parlant d'una lluita de legitimitats per assolir allò que és el desig, no? Aquesta ruptura amb tot allò que significa l'estat espanyol, que molt bé ha explicat en David. Jo crec que dubtes d'intel·ligents, o sigui que cap problema, no? de com es vegi que tingui dubtes, no? Jo també et podria explicar els meus. El que passa que avui, com estic a aquest cantó de la taula, jo crec que avui el que estem fent és una reflexió. Si tu em preguntessis què passarà l'1 d'octubre, jo no tinc la bola de vidre. Jo sé el que vull que passi l'1 d'octubre, d'acord? I per tant, avui és una reflexió sobre per què, en aquest cas, com m'han convidat, i perdoneu que no ho he dit, gràcies a la CUP de Valls i gràcies a Compromís per Valls per organitzar aquest acte i convidar-me, perquè crec que hi ha que defensar-ho. Ara, es farà? No ho sé. Ho defensarem? Jo sí. Per què crec que si es fa cal anar a votar? Pues d'aquí venen les reflexions, no? Sobre quina legalitat? Home, la legalitat catalana. Home, ens creiem que som un poble sobirà o no, i que el Parlament de Catalunya expressa la sobirania d'aquest poble. És cert que hi ha un xoc de legalitats? És evident, no? En tenim proves cada dia. Qui defensarà la legalitat catalana? Pues com no la defensi el poble català, difícilment vindrà un altre, no? Quina part del poble català ho veu així? Home, en principi sabem que hi ha entre un 70 i un 80% que creu que Catalunya té el dret de decidir quin és el seu tipus de relació amb la resta de l'Estat. I per el que vas veient a les diferents enquestes, ja en tenim unes quantes, sobre més d'un 60%, malgrat que aquest referèndum no estigui pactat, anirien a votar. Si no recordo malament, les dues últimes que he vist, al voltant del 60% de l'espai dels Comuns, per exemple, diu que anirà a votar, malgrat no respongui a un pacte entre legalitats. Tenim prou acumulació de forces com per poder fer front a aquest xoc de legalitats? Jo crec que aquí tenim un debat interessant, perquè si podem analitzar diferents processos d'emancipació nacional, Escòcia, el Quebec, altres llocs, no? Una de les característiques principals del moviment sobiranista català és que ha agafat a tots els partits amb els pixets al ventre. Es digui CUP o es digui EUIA, Jo us he de dir que entre el 15M i l'11 de setembre, entre el no representen i el poble prenent el carrer l'11 de setembre del 2012, la sorpresa és absolutament brutal.
de la capacitat que té un poble de mobilitzar i de canviar les coses, i que és independentment dels esquemes polítics o de com ho fas als congressos, allò que creus que hauria de passar. El poble pren el carrer. Hem perdut massa temps, jo crec, des del 2012 fins ara. Pues, no sé, la història ho dirà, ja ho veurem. Torno a dir-vos, jo ho deia amb aquesta intenció abans, jo el 9 de novembre a les 7:30 davant del col·legi no tenia ni idea que anaven a votar 2.300.000, em va semblar l'hòstia, us ho dic sincerament. No sabia quanta gent aniríem a votar. Era molt, 1 milió? Hòstia, doncs 1 milió és molt. I 2 milions? I 2.300.000? Ah, quanta gent necessitem que vagi l'1 d'octubre perquè quedi claríssim que el que ha passat aquell dia ho canvia tot. No sé quan declararem la independència, és una duis, un no sé què més, l'assemblea, no ho sé. És a dir, aquella sensació que un té, que jo ho canvia tot, com per mi és el 15M o la manifestació de l'11 de setembre del 2012, en el sentit de que jo ho canvia tot. L'11 de setembre del 2013 va ser l'hòstia també, però ja no tenia la sensació de que el que estàvem vivint era absolutament històric, no?, en aquí. Quins exemples històrics tenim? Home, jo el text que us llegia abans de l'Andreu Nin del 34, sabeu com va acabar el 6 d'octubre del 34, no? Es va proclamar la República Catalana i el Lluís Companys va acabar a la presó. No el Lluís Companys, ell i tot el seu govern. I es va suspendre l'autonomia de Catalunya. Sí, cert? Si acabem la història aquí i el món hagués acabat el 10 d'octubre del 1934, la història diria, i quan el món es va acabar, Catalunya tenia la seva autonomia suspesa. I el van fotre a la presó, el van enviar al cantó, a Cadis. Que anar a Cadis, en aquella època, Déu-n'hi-do, no? Ell i tot el seu govern. Però què va passar al febrer del 36? Doncs que l'estat espanyol va guanyar el Front Popular i a Catalunya el Front d'Esquerres. Quina situació tenim avui en dia a l'estat espanyol? Home, com a mínim tenim 5 milions de vots que estan a favor de que aquest poble pugui votar. No sé, les coses poden canviar. Sí, complicat, sí. Però bueno, no diguem que tot és irreformable. Poden canviar, sí, poden passar moltes coses. És possible. Del bieni negre vam passar el triomf del Front Popular. Ah, sí, sí, vam tenir la Revolució d'Astúries, desenes de milers de detinguts, una lluita per l'amnistia, i va guanyar aquí. Què va passar quan va sortir el Companys de la presó de Cadis i va arribar a Catalunya? Que cada poble s'havia de parar, perquè la gent sortia a parar al tren a saludar el Companys. Era un tardà de l'època, perquè ens entenem, no? És a dir, d'aquella gent, doncs això va passar. I el Macià? Doncs el Macià va intentar invair Catalunya des de Prats de Molló, el van enganxar, el van jutjar a París, ell va negar, com van fer alguns aquí, que el que estaven fent era dintre de la legalitat, va explicar clarament què és el que volia, però és que al cap de 7 anys era president de la Generalitat i el Companys va tornar aquí i es va restituir. Per tant, res passa de franc, i que a l'1 d'octubre guanyem o perdem dependrà de nosaltres. Però l'únic que no podem fer, jo us diria, jo, és rendir-nos, sens dubte. Hi ha que anar a votar amb dubtes? Sí, per mi sí. Sí, sí. Jo no sé què passarà el 2 d'octubre. Si tu preguntes per l'1, el 2 no t'explico. I, no sé, poden passar moltes coses. Hi ha que anar a votar amb dubtes? Jo us diria que sí. No hi ha prou garanties, sens dubte. D'aquí és la responsabilitat, jo ho tinc claríssim, d'aquí és la responsabilitat. Jo no puc dir que no tindria prou garanties per anar a votar l'1 d'octubre perquè els del PDeCAT són uns corruptes, que ho són, però no té res a veure una cosa amb l'altra. Qui no ens dona les garanties perquè això pugui ser així és un estat que és demofòbic i un govern, bueno, jo no explico com és el govern del PP, no? És a dir, ahir va anar a declarar per primera vegada un president de l'estat espanyol, bueno, i no sabia nada. Us he de dir que jo que vaig veure la declaració del Mas al Parlament sobre el Rajoy, em semblen dos gotes d'aigua, és el mateix. S'assemblen molt amb aquestes coses. Ah, però hi ha una diferència, un vol posar les urnes i les altres les volen, doncs, Companys, davant dels dubtes, de vegada en quan és una miqueta com allò del jonc, no? Un ha d'estar ben arrelat a terra i tenir bastanta capacitat perquè el vent i els dubtes doncs et moguin. De quin cantó està la justícia i a quin cantó està la injustícia? No podem ser neutrals davant d'això. Jo et diria, amb els teus dubtes, vés a votar l'1 d'octubre, perquè si no guanyen ells, i jo no vull que guanyin ells, no ens ho podem permetre com a poble que guanyin ells. Va, vinga, preguntes. Ella ja ens deia, lo important és que parli la gent i no sé què més. Vinga, vine aquí, així, sent tothom.
No, ja està, ja, ja està. Massa gent, sí. A veure, jo crec que, tal com expliques, David, de dubtes, probablement, si hi ha, no sé quin és el cens de Catalunya, si són 4 milions i pic o 5.000, jo crec que n'hi ha 4 milions o 5 milions de dubtes. Això està claríssim. El que passa que davant dels dubtes jo penso que val la pena mesurar, sobretot, entre cometes, la gent, entre cometes, més sensibilitzada, com apliquem i com plantegem aquests dubtes. Jo crec que una forma d'explicar-ho, per exemple, és tots ens pensem de que l'Estat té la paella pel mànic, que la té, però que, com aquell que diu, ha de guanyar per força, perquè, collons, clar, constitucionals, etcètera, etcètera, ha de guanyar per força. Jo penso que això és una falsa visió, també. Jo estic quasi convençut de que té més dubtes l'Estat, els estaments de l'Estat, millor dit, sobre que pugui impedir que es faci el referèndum, que inclús els mateixos dubtes que podem tenir tots plegats. Perquè, esclar, no és tan fàcil. Abans parlaves tu doncs, dels fets del 34, del Macià als Prats de Molló, etcètera, etcètera. Però és que no ens oblidem que estem parlant molt del segle XX. I, evidentment, avui, òbviament, si avui estiguéssim a l'any 30 i pico, inclús 40, aquí ja no podríem parlar d'això. Però estem al segle XXI. I llavors, tampoc tinc tan clar que es puguin atrevir a manifestar la part més bèstia que tenen al damunt l'Estat per impedir. Després trauran totes les històries i tots els problemes i totes les coses que vulguin treure, però per impedir que es vagi a votar. En quina legalitat? Amb la del Parlament de Catalunya. És que no n'hi ha d'altra. Que està confrontada amb l'Estat, òbviament, perquè si no estigués confrontada seria un referèndum d'acord amb l'Estat. Podran impedir que el Constitucional, la llei del referèndum, l'endemà l'impugni? Evidentment que l'impugnarà, l'anul·larà. Però tan cert és això com cert de que no es farà cas de l'anul·lació aquesta. S'ha de fer així, perquè és que si no, no hi ha altra possibilitat. Per tant, jo crec que el discurs que es té que fer de cara a l'1 d'octubre doncs és que, escolta'm, que això no té marxa enrere i que piti amunt. Altra cosa és que quan abans parlàvem del procés constituent, de l'unió o d'allò de les esquerres, jo penso que hauríem de començar a posar d'acord què collons volem dir quan parlem d'esquerres. Perquè, esclar, d'esquerres en aquest país o en aquest estat, ja sabem que n'hi ha, que s'autonomenen esquerres, n'hi ha moltes. Llavors, clar, comencem a dir pel nom el que és. Comencem a dir les coses pel seu nom. Perquè és que, si no, tots plegats ens equivoquem. Perquè inconscientment, potser estem pensant doncs, en no sé qui. Hem de començar a dir les coses pel seu nom. Igual ho dic, exactament igual, referint-me als comuns. Ho sento, però és que ho haig de dir. Jo tinc molts dubtes de determinats sectors dels comuns, de determinats personatges dels comuns i de determinades formes de fer dels comuns. Perquè a vegades tinc la sensació de que aquesta feina bruta que els partits unionistes, partits espanyolistes, fan perquè l'Estat aboqui tota la seva força, tota la força repressora, amb determinats sectors dels comuns, sembla que els aplaudeixin. I això me sap molt de greu. Com? Bueno, jo quan sento determinades intervencions al Parlament del Cosco i de Rabells i companyies, doncs... Vale. Comuns... D'acord. És que... Quan parlo de... D'acord. Ja sé que... es refereix a una cosa general. Ja sé que... Perdoneu-s'hi.
has dit moltes i moltes coses. Jo una sobre la primera que comentaves, no? Dèiem, no? A mi m'agrada la idea de, no, ens preguntem molt sobre, i és natural, hi han d'haver tots aquests dubtes i tot plegat, i apretar i accelerar que perquè cap pla B sigui versemblant ni pugui materialitzar-se, però també que en el context que estem vivint els darrers dies i setmanes, hi ha quelcom que és molt preocupant i que tots ens hi hem de posar, que és la normalització d'aquesta mena de repressió en comptagotes constant que estem rebent, no? I aquesta mena de sensació de bé, doncs ens hi acostumem, ja doncs és normal que no, l'Helena, un tio que ha estat presidint una executiva que ha aconseguit més de cap a mig milió de signatures per un referèndum pactat i tot plegat, allò que dèiem, no? Que ha intentat aconseguir l'impossible amb l'estat espanyol, que continuo pensant que és impossible també aquest pla. És normal, no és normal que avui hagi entrat a la caserna Guàrdia Civil a testificar. I per tant, em preocupa molt, no, a vegades esperem allò, com l'estat espanyol, deies, es fa la pregunta de com impedirà aquesta gran força democràtica i tot plegat. Bé, ja ho està fent, i ho està fent d'una manera pausada, no arribarà a la gran estocada final. No, en, com deies, en un context de país en el marc de la Unió Europea, segle XXI, no ens imaginarem entrant els tancs per la Diagonal. I per tant, aquesta gran estocada final i per tant la resposta popular final i forta ja està vinguent i ve en comptagotes i ve amb una perspectiva de normalitzar. Des de la mateixa perspectiva del que dèiem de la defensa dels drets, no? En aquest cas el dret a l'autodeterminació, com en la nostra vida es normalitza que no tinguem casa, que no tinguem accés a una feina digna, que no tinguem, bueno, que tinguem una retallada de drets i una pèrdua directa de drets assolits, i es normalitza, no? Doncs la sensació de que és la mateixa estratègia, no? Una normalització d'un estat d'excepció a la qual se li ha de donar una resposta contundent, no? I aquest estat d'excepció que ens van colant en comptagotes és el mateix que pot normalitzar la situació, que l'escenari que explicava abans, no? D'una usurpació de la sobirania del Parlament de Catalunya. Per tant, hem de fer molt front de forma molt contundent, immediata, i aquí sí que hem de canviar el xip d'aquesta normalització, d'aquest context estival, de bueno, ja ho farem, ja vindrà el setembre, i respondre contundentment amb això. I ara també parlaves, no, dels dubtes que generen, no, la crítica que m'ha semblat entendre, no, a les esquerres, no, què entenem per esquerres, què entenem per, no, aquests posicionaments una mica ambigus i tot plegat. Aquí també cal diferenciar, i crec que és important, diferenciar entre el que són les èlits polítiques dels partits que segurament tenen unes perspectives molt més partidistes, electoralistes i molt sovint en un marc autonomista, el que són les bases i de la gent organitzada, de la gent que està dia a dia treballant en les lluites quotidianes, no? I en aquest sentit, posar l'èmfasi aquí, i també des d'una perspectiva potser una mica naïf, però també l'esperança en aquests espais on compartim molta, una perspectiva comuna pel que fa a lluites concretes, doncs també cal diferenciar, no? En el que és l'elit política del que s'anomena esquerres convencionals i el que és el dia a dia de la lluita organitzada de la base, que en els i en les organitzacions petites, grans lluites, sigui la lluita dels treballadors del metro, sigui la lluita contra el racisme institucional, com en aquests casos estem veient últimament amb els vols de deportació i tot plegat. I en aquests espais sí que trobem uns espais en comú, i per tant posar l'accent també aquí i en aquests espais trobar una forma també de, no, no, com ho diria, no? De desobeir també aquesta èlit política que potser de forma equivocada des del meu punt de vista pot tenir altres interessos, no? Una reflexió molt interessant.
sens dubte la unitat de les esquerres, jo crec molt necessària, mai serà prou sòlida si només es tracta d'un acord en una taula. Es forgen les lluites, en tenim un munt de lluites. Quin sentit tindria que, però seguim amb la línia de que unes èlits polítiques o uns responsables polítics, uns dirigents polítics, arribin a un acord si després no et trobaries en les lluites en el carrer, no? O estaries en bandos contraris en les lluites. No tindria cap sentit ni cap fonament, no? Bueno, podríem fer un debat, jo crec que apassionant, sobre què és ser d'esquerres. A mi m'agrada, per exemple, perdona'ns un exemple, Esquerra Unida i Alternativa, en l'any 2013 vam fer una conferència que el títol era Un procés per una república catalana. Dèiem també lliurement federada, però aquí l'important era el concepte de sobirania i, per tant, doncs, quina és la voluntat. No? Quan nosaltres vam estar discutint dintre d'Esquerra Unida i Alternativa, que és una força, diguem, bàsicament federalista, la majoria, i que per al concepte república està molt vinculat al concepte de segona república o república espanyola, el que ens vam donar compte és que a vegades no es tracta tant d'un debat sobre una formulació política, sinó sobre que una part de la nostra gent semblava que si li posaves República Catalana li treies República Espanyola, no? Com si haguessin de renunciar a alguna cosa, i moltes vegades no som prou conscients de que no pots deixar la gent orfe d'un determinat referent perquè en plantegis un altre, que no és que vegin malament, però sembla que li estiguis demanant que renunciï. I per tant, hi ha tota una tasca de pedagogia, per exemple, fer veure o debatre políticament que potser la manera més ràpida que vingui una tercera república espanyola és que hi hagi una república catalana, aquí. També per mi hi ha un debat de què vol dir tercera república espanyola, no? És perquè moltes vegades s'acaba parlant del concepte, diguem, de l'estructura de l'Estat que no té res a veure amb el concepte nacional. Quantes nacions hi ha a l'Estat espanyol? Aquestes nacions s'han de... han d'estar dintre d'una federació, d'una confederació. Què conforma la nació espanyola? No sé, algú podria dir quins territoris conformen la nació espanyola, si li traiem Galícia, Euskadi i els països catalans. Els països catalans s'han de federar entre ells? Sí, ja Alemanya és un estat federal però és una única nació, en canvi Suïssa és una confederació. Tenen diferents llengües però es consideren una única nació. A les esquerres ens falta un dels problemes dels exsocats que tenim avui en dia, és que no hem sabut construir un debat sobre quin tipus d'aliances hauríem de construir amb les esquerres de cada una d'aquestes nacions que siguem capaços de construir una aliança, i ens hem trobat amb un carreró entre independència sí o no, però com hauria de ser quan parlem d'estat plurinacional, exactament què volem dir amb això? Té que veure amb un estat o no? L'esquerra espanyola ha estat mandrosa i ha fet un retrocés en els últims 40 anys sobre com construir aliances amb les esquerres nacionals d'arreu de l'estat. Clar, per mi, si no estàs a favor del dret a l'autodeterminació, és molt difícil discutir amb algú i dir-li o reconèixer que és d'esquerres, Us feia la reflexió sobre la República Espanyola perquè, clar, si li dic a algú que es considera d'esquerres que no és d'esquerres, per mi la qüestió és com abordem que, sincerament, és molt complicat ser d'esquerres i no està a favor del dret a la determinació. Fins i tot el Partit Socialista, si el Partit Socialista d'Euskadi englobava la Comunitat Autònoma Basca i Navarra, i en aquella època estaven a favor del dret a l'autodeterminació. No us parlo de l'any 30, us parlo de l'any 74 i 75, no? És a dir, la renúncia del dret a l'autodeterminació implica el passe del Partit Socialista a formar part d'un determinat règim, que és el règim del 78. Jo vaig votar no a la Constitució de l'any 78 perquè no hi havia el dret a l'autodeterminació. Per mi és una qüestió sine qua non el reconeixement d'aquest dret. Però clar, no seria només aquest qui vota a favor de l'article 135 de la Constitució espanyola, en el qual tot el deute passa a dependre dels bancs i hi ha les retallades, naturalment també és el Partit Socialista, no? Per tant, hi ha tot un debat aquí. Difícilment les esquerres serem capaços
o aquells que pensen que aquest estat és reformable, l'estat espanyol, si no, si no reconeix a les diferents nacions el seu dret a l'autodeterminació i, per tant, el seu dret a la independència i, al mateix temps, a constitucionalitzar tots els drets socials. Serà molt complicat. Podràs tenir l'etiqueta, però no serem capaços de construir aliances. I històricament hem vist que les úniques transformacions que s'han donat a l'estat espanyol és quan les esquerres de l'estat han sigut capaces de construir aliances amb les esquerres de les nacions. Són els únics moments, la Primera República i la Segona República, i a més sempre això s'ha donat mai en el marc d'un estat coronat, que és un estat de privilegis, etc etc. No? Això mai s'ha donat. Acabo ja, sobre la posició dels comuns. Home, jo vull dir, avui parlo com a, però parlo com a David Companyon, membre de la direcció dels comuns. Molt del que llegim dels comuns té a veure amb el que ens explica la premsa, i la premsa tampoc és neutral. Mireu, de la resolució que vam aprovar al Consell Nacional, a part de consideracions polítiques, hi havia dues resolucions que deien el següent, que en l'1 d'octubre, que considerem que no és el referèndum que Catalunya es mereix, hi serem. Això és el que diu la resolució. A l'1 d'octubre, si es convoca, hi serem. Hem de cridar la participació en aquest 1 d'octubre? Hem de debatre-ho, quan es convoqui. Alguns de nosaltres creiem que, evidentment, hi hem de ser-hi, i no només ser-hi, no només mobilitzar-nos, sinó cridar la participació. Les consideracions ja les he donat abans, i jo crec que estarà claríssim a davant de qui guanya i qui perd davant d'aquest 1 d'octubre, quina és què és el que farem. Farem aquest debat en el mes de setembre. Tenim els nostres ritmes i també ens agrada que les altres forces, sobretot si són d'esquerres, respectin els ritmes que tenim, perquè són els que tenim, som així, amb això. I tampoc ens agrada que ens facin pressing comuns, sobretot aquells que han patit algun tipus de pressing també en algun moment. Quina és la meva opinió? Hi serem. Com a mobilització, sens dubte. Cridarem a la participació? Jo crec que sí, perquè és molt difícil que gent com l'Ada Colau, que ha dit que anirà a votar l'1 d'octubre, el Xavi Domènech, que ha dit que anirà a votar l'1 d'octubre, l'Elisenda Alemany, que ha dit que anirà a votar l'1 d'octubre, el Joan Josep Nuet, que ha dit que anirà a votar l'1 d'octubre, vagin a votar com individus i no cridin a una participació perquè són dirigents d'una força política. Quina és l'altra resolució que es va prendre? Està radicalment enfront de qualsevol repressió o atac per part de l'estat espanyol. Doncs aquestes són les dues consideracions que vam fer. És cert que hi ha uns altres companys que estem al Consell Nacional que volíem anar més enllà, volíem ja cridar a la participació de l'1 d'octubre, perquè per guanyar l'hegemonia has de liderar, ni la llibertat cau del cel, ni l'hegemonia d'un país te la guanyes estan a darrere. Però perquè, a més, com volem guanyar l'hegemonia, vol dir que volem que algun altre la perdi. I creiem que la millor manera de trencar l'hegemonia de Junts pel Sí, o de trencar aquesta coalició que nosaltres creiem que té una part d'antinatura socialment, no és mirant-ho des de fora, sinó involucrant-te des de dintre, i això implicava naturalment la participació. Doncs aquesta és la posició que tenim, que he intentat expressar de la manera més fidel possible. Ara, hi serem. És que no hi ha una altra, no pots no ser-hi. Jo penso que la meva reflexió va pel procés constituent, no? Que és evident que per arribar-hi hi ha d'haver aquest 1 d'octubre i hi ha de guanyar un sí perquè aquí comenci el procés constituent. A mi de l'1 d'octubre no em preocupen tant les garanties que expressava el Joan, sinó potser més el que ha dit el David i també la Natàlia, de que siguem capaços de mobilitzar la gent, no? Passi el que passi, només serà gent mobilitzada al carrer i no podem esperar que l'actual govern ens solucioni tots els embats que hi hagi per part de l'estat espanyol o hi ha mobilització popular, i per mi aquesta és la principal garantia que em preocupa. No dic aquí això, l'11 de setembre farà que tots estiguem superactivats des de l'11 fins a l'1 d'octubre, sinó que em preocupa que siguem realment capaços de generar mobilització popular defensant drets democràtics, no? I els atacs de l'estat, aquesta és la que em preocupa. Respecte el procés constituent, en el que jo hi poso com moltes il·lusions des de l'esquerra, no? Perquè veig com a molt clar que és el nostre espai de creixement, consolidació i d'hegemonia. Sobre el procés constituent sí que em preocupa
com serem capaços de mobilitzar l'esquerra perquè hi sigui, no? I perquè no només hi hagi unes èlits i cúpules polítiques que facin pactes des de l'esquerra, no? I que siguem, quan deies, qui és d'esquerres? Posem noms. Pues serà la gent que ens trobem en un procés constituent defensant polítiques d'esquerres, no? Perquè podem posar noms de partits autodenominats d'esquerres que quan estan en espais de poder no defensen polítiques d'esquerres. Per tant, per mi és el gran moment de l'esquerra, una esquerra que està tocadeta, no? Amb pèrdua de referents, redefinint-se en un procés constituent. Tinc l'esperança que en aquest procés constituent que estem a punt d'aconseguir es pugui realimentar, créixer, no? Per mi és el moment en què l'esquerra catalana ha de passar a ser hegemònica i ha de poder ser la força fundacional de la nova república, no? la que defineixi la república en les primeres dècades, no? L'hegemonia d'una esquerra. Per mi aquesta és una oportunitat d'or que tenim davant i ho heu d'entendre que des dels que som independentistes des de sempre i ens defineix això en la nostra política, costi veure que això no es veu, no? Que és una gran oportunitat per a les esquerres i que hi hagi part de les esquerres que això no, que per això, que no sigui prioritari això, no? Aquesta gran oportunitat d'un procés constituent hegemònic de la gent d'esquerres, no? I que realment puguis fundar no només una república del segle XXI, sinó una república del segle XXI d'arrel popular. I que en aquests mesos que queden tothom ha de fer com molts esforços des del meu punt de vista per mobilitzar la seva gent, perquè estigui a l'1 d'octubre i en un procés constituent, des d'on es pugui, no? Però que és important que destinem els esforços en això i potser mirar menys a Puigdemont i Junqueras, mirar-nos les nostres organitzacions, mobilitzar-los, no? I dotar-los de contingut com heu fet avui tots dos, no? Us felicito per tot el que heu dit avui, que ens ha servit a tots per realimentar els nostres arguments i poder-los fer als cafès, a les famílies, als bars i sobretot als centres de treball. Mira, i els gin tònics, diu. Ai. Mira, ara en David, no, i lligat amb això, no, deia, és molt complicat ser d'esquerres i no estar a favor del dret a l'autodeterminació, però alhora també és molt complicat ser d'esquerres i no voler pujar els impostos o que no voler que els que tenen més paguin més, no, per exemple, o ser d'esquerres i no estar al costat de la lluita de la classe obrera, al final, dels treballadors, no? I en aquest context, no, sobre la reflexió de les esquerres i la situació que ens trobem i l'endemà d'aquest 1 d'octubre en l'escenari que entenc que, o com a mínim des de la nostra perspectiva, seria l'escenari ideal, amb una victòria clara del sí, amb una participació massiva i amb una capacitat de sostenir el resultat lo suficient a través de la mobilització exclusivament, l'inici, la declaració d'independència i l'inici del procés constituent, és imprescindible que es delimitin, que tothom es posicioni, no? I en tot aquest temps que estem rumiant en el referèndum, com es farà, a vegades, no? L'oblidem, ens preocupa des d'aquesta perspectiva que planteges, però és allò de dir, no? Ostres, si arribem a l'1 d'octubre de la manera que volem arribar, amb totes les garanties per votar, amb tots els col·legis electorals oberts, amb els ajuntaments o una majoria d'ajuntaments compromesos en obrir les escoles, amb urnes, paperetes, agents electorals, meses constituïdes, sense cap boicot, sigui que vingui directament de l'estat espanyol o vingui de, vés a saber el que pugui passar, perquè tu ho deies, el dia 9 de novembre molts de les nostres viles i ciutats estàvem organitzats per garantir això, que no ens haguessin tancat les escoles o que tinguéssim, no, eines materials per obrir, no? Llavors, si assolim tot això, que és el camí cap on anem, el que ve després, en teoria, la capacitat, l'apoderament com a societat que tindrem, el que vindrà després, hi ha d'haver una implicació i no des del cansament o des de ja hem assolit canviar la bandera o ja hem fet no sé què, perquè si no, llavors no té sentit, no? I si no hi ha tota la gent que hi ha de ser des de la perspectiva d'esquerres, penso que l'1 d'octubre no assoliríem allò que volem assolir i que per tant el que ve després
és manteniment de l'estatus quo, quedar-nos com hem estat sempre i tornar a començar les lluites des d'una altra perspectiva, però sí, com també has apuntat abans, des d'una perspectiva també d'una derrota que caldria reconduir. Però bé, aquest escenari no és el d'això. I abans també et volia comentar, no, i simplement com a... en relació amb l'estat espanyol i aquest cicle, el cicle últim electoral que hi ha hagut a l'estat espanyol amb les dues convocatòries d'eleccions, on de forma ben legítima molta gent hi ha ficat moltes esperances, no?, amb un possible canvi de les hegemonies i de l'equilibri de forces a l'estat espanyol, i no ha estat possible, no? Deies, no?, la realitat concreta que el que dèiem, ara i aquí no ha estat possible una perspectiva a llarg plaç amb unes estructures tan ben consolidades, herència del franquisme, és quasi bé impossible plantejar-nos, no? Llavors, és allò que dèiem, no? Hem intentat la via, això ho diu molt en David Fernández, no? Hem intentat la via democràtica cap a la independència i ara no ens queda altre remei que la via independentista cap a la democràcia de tots els pobles de l'estat espanyol i també una aportació a la perspectiva europea des d'aquest raconet de la Mediterrània. Bueno, la veritat és que amb la intervenció que ha tingut el company pràcticament la subscriuria. Per tant, no estic molt d'acord. Per tant, deixeu-me dos cosetes, per ser una mica polèmic. Hi ha gent del meu espai que considera que la CUP no és d'esquerres. O sigui, això del títol... A vegades ens falta molt respecte, no?, sobre... Hi ha gent que posa etiquetes, no? No són d'esquerres perquè van votar un pressupost neoliberal que va no sé què més i tal i qual, no sé què més... És cert. No sé, sí, no. Ara dir que la CUP no és d'esquerres, hòstia, s'has de tenir una mica així, no? Perquè, hòstia, és fort, no? Jo, per exemple, em vaig declarar 3 dies d'alegria nacional quan van fotre fora el Mas. Clar, vam posar el Puigdemont. Home, una mica més relaxats, és veritat que anem, no? Però no vam canviar, no? El que tenen en comú el número 4 de Barcelona i el número 3 de Girona per ser presidents de la Generalitat és que són convergents, no? Per tant, sí que és cert que hi ha una determinada hegemonia institucional i que, bueno, jo crec que és una contradicció, és a dir, si no assumim que les esquerres tenim contradiccions i no som capaços d'entendre'ns i veure-ho, és una mica complexa, perquè hi ha gent que sempre està interessada, en nom de les esquerres, en que les esquerres estiguem bastant dividits. És el que a mi em passa una miqueta amb el discurs de Catalunya sí que es pot. Jo he intentat explicar-te quina era la resolució que va prendre Catalunya en Comú. Aleshores, bueno, jo sento determinats discursos que em costen d'entendre, cert. I més, ja no per un problema de sigles, sinó des d'una perspectiva d'esquerres. Tu pots parlar de totes les garanties del món, però qui té la culpa de que no hi hagin les garanties, està claríssim qui és qui té la culpa de que no hi hagin les garanties, etc, etc, etc. Per què? A més, el company feia referència, diu al final, i sobretot en els centres de treball, efectivament. Els sindicats aquí són molt importants, molt. I a mi sempre em ve al cap una frase del Marcelino Camacho, en plena dictadura, que deia: el dret de vaga es conquereix fent vaga. I que el dret de vaga es conquerís fent vaga, en plena dictadura, va significar que milers i milers de companys i companyes acabessin a les presons. Perdessin el patrimoni, potser el poc que tenien. Hi ha alguns que quan veuen això de perdre el patrimoni s'escacarrinen d'una altra manera. Per això, naturalment, en aquest procés, que no deixa de ser una revolució democràtica, és més fàcil que la facin les classes populars que no tenen patrimoni que aquells que tenen patrimoni i el tenen a perdre. Perquè és una qüestió material també darrere d'això. Però es va guanyar el dret a vaga, però no ens el van regalar. Doncs és una miqueta semblant al que tenim, ara i aquí. L'esquerra, deies tu, està tocadeta. Hòstia, doncs com estan els convergents, macho? No sé com dir-te. És a dir, hi ha un mantra que és: no, això l'únic que fa és reforçar l'hegemonia de la dreta. No sé, jo, sincerament, veient el que va passar el 2010,
després de que el tripartit acabés com va acabar i arribés el Mas al poder, jo pensava que teníem Mas, jo què sé, no et diré 10 anys, però els dos anys va convocar unes eleccions i de 62 va passar a 50. El 2015 convoquen unes altres eleccions i de 50 passen a 30. I la situació actual, que igual, pel que veus a les enquestes, que no quedaran ni segona força. La realitat és que el moviment sobiranista a Catalunya ha comportat un desplaçament cap a les esquerres. Claríssim. Fins i tot ara mateix, a Catalunya podria haver-hi un govern d'esquerres. Si la majoria dels diputats que són d'Esquerra Republicana o els independents de Junts pel Sí, diguem, més o menys de l'òrbita d'Esquerra Republicana, més els diputats de Catalunya Sí que es Pot, més els diputats de la CUP conformessin un govern, també amb els diputats que són del PDeCAT, la majoria d'aquests diputats són d'esquerres. Ara i aquí. Era la meva proposta, podeu imaginar-vos què és el que em van dir. Però els de la CUP no volien entrar al govern. Tot és culpa de la CUP. No, hi ha una problemàtica alhora des de les esquerres com abordar el lideratge de l'emancipació nacional del nostre país. I és un veritable problema. Ho portem arrossegant des de fa molt de temps. Per això jo, entre cometes, dintre de les esquerres, he intentat començar-los amb tres clàssics, d'on venen els nostres fonaments, quines reflexions s'han fet de a quin cantó de la barricada les esquerres hi han de ser-hi. I no podem aspirar a guanyar l'hegemonia en aquest país si no som capaços de liderar també la seva emancipació nacional, perquè som d'esquerres i sabem que l'emancipació nacional i l'emancipació social són les dues cares de la mateixa moneda. No podem parlar d'una sense poder parlar de l'altra. I acabo. Abans parlava de la sobirania i del Parlament de Catalunya, però això és una fórmula jurídica, si voleu. Per què no podem entendre que la sobirania està en una associació de municipis de Catalunya? Per què no? Si ens suspenen el Parlament de Catalunya. Per què no? Insisteixo, al final, home, molt millor que sigui el Parlament, molt millor que sigui... Sí, és el mateix que el del referèndum, molt millor que sigui pactat, perquè és una manera democràtica de resoldre un conflicte i que una i l'altra part acceptin que allò és vinculant i que el seu resultat doncs haurà de ser assumit. Però si és pactat, és per la mobilització que hi ha hagut. Si és pactat, és perquè hi ha una voluntat d'exercir aquesta sobirania. I aquesta voluntat d'exercir la nostra sobirania és unilateral sempre. És a dir, a mi em fa molta gràcia tot aquest debat sobre la unilateralitat. Cony, si diem que Catalunya és una nació i pot exercir i ha d'exercir el seu dret a la sobirania, és una afirmació que fem els catalans des de la nostra visió unilateral de què és el concepte de sobirania. Ah, ho podem pactar-ho? Home, molt millor, és lògic poder pactar-ho, com ha passat en altres països, no? A Escòcia, ho ha passat al Quebec, bueno, o Txecoslovàquia, que ningú en parla, però hi havia un estat que es deia Txecoslovàquia, i que ara és Txèquia, i que l'altre és Eslovàquia, i que van decidir, doncs, amigablement, no com a els països bàltics, doncs separar-se. Bueno, hi ha diferents processos de com ha anat això. I acabo amb el tema de l'estat espanyol. Sempre que dieu que l'estat espanyol és irreformable, a nosaltres ens feu mal. No ens ajuda a poder debatre amb aquella gent que sobretot voldria que l'estat espanyol fos reformable. Aleshores, estan d'acord en el moment concret i de l'anàlisi concret que hi hagi 5 milions de vots favorables al dret a decidir, no només de Catalunya, sinó de les diferents nacions, jo crec que no és menyspreable. No ens serveix per al que estem parlant aquí. Però aquests 5 milions de vots no són de Podemos, que és cert que hi ha Podemos. Aquí hi ha en Marea, a Nova, gent com Albeiras i d'altres llocs en els quals jo crec que hem d'entendre que sense una capacitat d'aliances entre les esquerres de l'estat espanyol i les esquerres independentistes o nacionalistes del que ells anomenen la perifèria, que és una paraula bastant lletja, però bueno, del que ells ho anomenen així, serà molt difícil que fins i tot sense el seu suport nosaltres puguem tenir prou d'acumulació de forces com per poder fer front a l'estat espanyol. Jo crec que per al que hem de fer l'1 d'octubre és molt millor tenir aliats Allende,
l'Ebre que no tenir-los. Vamos, jo prefereixo tenir-los a no tenir-los. Ah, també m'agradaria que a Madrid hi hagués alguna manifestació de les esquerres espanyoles a favor del dret dels catalans a decidir i no només rodes de premsa. Sens dubte que sí. Però tot i així, prefereixo tenir-los a no tenir-los. I no tinc per què pensar que les seves esperances de que hi hagi un procés constituent a l'estat espanyol és somiatruites. Bueno, també és el nostre somiatruites a l'1 d'octubre. Simplement apel·lo a que sempre serà millor tenir aliats que no tenir-los. I per tant dir-li a l'altre que el que està fent és inútil, doncs no ajuda. Ja està. És complex? Sens dubte que sí. Tenim un aparell estatal repressiu, demofòbic, no és només una qüestió d'un govern del Partit Popular, és estructural, de la mateixa manera que quan parlem de la corrupció és estructural el sistema capitalista, a l'estat espanyol estructuralment es conforma sobre la base de negar a la resta, a les nacions, a la pròpia nació castellana. És a dir, jo abans feia una pregunta. Quins territoris engloba la nació espanyola? És un debat interessant. Andalusia pot ser... Sí, però és un debat que hem de fer des de les esquerres. Jo sempre els dic a aquells que tenim aquests debats, vosaltres quina oferta faríeu en capacitat que fos atractiva als independentistes perquè seguissin junts dintre de l'estat espanyol o d'una confederació ibèrica de repúbliques? O sigui, hi ha alguna capacitat? Hi ha alguna cosa que els independentistes a la millor diuen, hòstia, així sí o no? Home, ja sé que hi ha gent que li donarà exactament igual, però com a mínim hauríem de fer l'esforç des de les esquerres de tenir capacitat de tenir un projecte atractiu, de la mateixa manera que avui en dia el projecte d'una república catalana independent té en part capacitat d'atracció, té en part de dir, hòstia, no es quiero ver más, hi ha gent que el que vol és divorciar-se del govern del PP, no? I d'un estat, però també és cert. Però quina capacitat, sí, com des de les esquerres hem sigut mandrosos a l'hora de tenir un projecte, com en els anys 30, la República no va venir, que va venir d'unes eleccions municipals que eren del 12 d'abril, es va proclamar el 14 d'abril, però va haver una cosa que era el Pacte de Sant Sebastián, en el qual les esquerres, els republicans espanyols amb els republicans de la resta de nacions de l'estat espanyol van arribar a un acord i un pacte, que va ser prou atractiu o no. Bé, ara en teníem un balanç històric. Bé, ja no m'enrotllo més. Et volia dir, en el plantejament que fas... és superbreu, eh? El plantejament que fas és això que et deia abans, no? És a dir, d'acord amb les aliances, però, i aquí la pregunta és, per on es comença, no? És a dir, l'aliança ha de ser des de la capacitat que pot portar la consolidació del dret a l'autodeterminació i, per tant, l'execució del dret del poble de Catalunya a decidir el seu futur. Què pot aportar això cap a la transformació de l'Espanya? Si això ha de ser primer... en ara i aquí, en la realitat material que tenim, o si ve a estar al revés, no? Si ha de ser primer la transformació d'Espanya perquè després vingui l'altre. I en aquest debat entrem en un bucle en el que materialment i objectivament, amb el que tenim al davant, l'aportació que pot fer, que podem fer des d'aquí cap a la transformació i cap a les aliances amb els pobles de l'estat espanyol pugui ser realment efectiva i transformadora. Vull dir que estarem d'acord amb això segur. És que l'altre encara no el tenim. Hauràs de venir fins aquí, eh? I vull ser molt greu. A mi en tot aquest procés hi ha una cosa que m'està començant a preocupar i m'està preocupant bastant. És a dir, i reprenent una mica el que deia ahir, jo vull arrossegar a tots els que voldrien votar no a votar. I no crec que no estem fent des de les esquerres aquest esforç. És a dir, em dóna la sensació que cada vegada que algú obre la boca dient jo votaria no, se'l mengen com si jo no fos demòcrata. Que jo votaré que sí, jo estic a favor de la independència. Però si no arrosseguem els que són demòcrates i no volen la independència a votar no, poca legitimitat tindrem realment. És a dir, tindrem tots els independentistes mobilitzats, tothom votant que sí, i serem l'hòstia, i guanyarem per un 80%. Però haurem deixat molta gent que, sent realment demòcrata i estant a favor del referèndum, s'estan sentint excluïts pels atacs que estan havent inclús entre nosaltres. És a dir,
sol cal obrir la premsa cada dia, que si el fulanet ha dit, que si el manganet ha dit, els sectars personals, vull dir, que hem de realment fer un esforç en aquests dos mesos a arrossegar a tots aquells que diuen que votaran que no, a que realment votin. Vull dir, ja està. No, vull dir, abans la Natàlia explicava que hi havia a Figueres un acte entre, en aquest cas, la CUP i Podem. Evidentment, hi ha que fer-ho. Esquerra no hi ha alternativa. Hi ha gent que votarà que no. La qüestió és que anar a votar és derrotar el PP. Hi ha una part de la gent que la motivarem a anar a votar el dia 1, no tant per la independència sí o no, sinó perquè no guanyi el PP. Bueno, hem d'utilitzar diferents estratègies. Sí que és cert, per mi, que hi ha... O sigui, el del cartell del Franco, no sé què més, tal i qual, una certa beligerància. Jo crec, relaxar-nos i ser alhora molt assertius cap a... tothom que vagi a votar és un vot a favor de la sobirania de Catalunya amb unes condicions en les quals el Tribunal Constitucional proveirà que es voti. Per tant, qui va votar és també un heroi. Per mi no es tracta tant de guanyar el referèndum en relació sí o no, perquè no podem estar fent un debat deliberatiu com hauria de ser, sinó que el que, sincerament, tu votaràs sí, no? No faràs una gran nerviositat anant a votar l'1 d'octubre, no? El que voti que no i vagi l'1 d'octubre, cony, aquest és un heroi o una heroïna. Per què? És aquell que creu que aquest referèndum té legitimitat per ser convocat, vol que la seva veu sigui escoltada i malgrat que suposo... És a dir, votar que no no vol dir estar a favor de la monarquia, és que no estàs a favor de la independència, és a dir, hem de poder fer un debat i relaxar-nos una miqueta, però per mi els herois no seran els que aniran a votar que sí, que jo sóc un d'ells, sinó els que vagin a votar que no, i això és molt important. Bueno. Sí, i una cosa més que és... lligat amb abans també he dit, la determinació que els responsables d'executar i materialitzar el referèndum amb tota la tramitació parlamentària que cal, amb totes les garanties que necessitem, aquesta determinació i per tant el vincle directe amb què el resultat és vinculant, si surt no, l'endemà es convoquen unes eleccions autonòmiques i si surt sí, es declara la independència, s'inicia el procés constituent i es construeix una república. I aquí també hi ha una responsabilitat, i una responsabilitat també des de fora, des del carrer, des de tots els espais que puguem, també d'exigir tot el que cal per materialitzar aquest referèndum amb totes les condicions i amb la necessitat de que sigui vinculant. El fet de que tinguem molt clar que aquest referèndum serà vinculant també ha de portar a tota la gent que ben legítimament vol votar que no a fer-ho, perquè el referèndum d'autodeterminació es celebrarà l'1 d'octubre. Bé, tanquem la paradeta ja. Moltes gràcies tant al David com a la Natàlia per aquesta xerrada, que jo crec que ens ha servit una mica per agafar forces fins a l'1 d'octubre, que entenc que ara comencen unes setmanes i uns mesos intensos, i moltes també a tots vosaltres per acompanyar-nos avui al llarg d'aquestes tardes que hem anat fent aquest juliol. Bé, m'he deixat agrair a Compromís també en aquest cas avui la col·laboració per muntar aquesta xerrada.